Amb el des de juni, el dinar, el berenar i el sopar, cada dia consumim desenes de productes alimentaris. Però sabem com s'obtenen tots ells? Llet, carn, peix, verdures i sí, també la xocolata o els dolços que prenem. Segurament has sentit dir que molts d'ells potser siguen productes ecològics que ens aporten grans beneficis. Però el cert és que, tot i ser tan sans, encara són grans desconeguts en la nostra cistella de la compra i moltes famílies no els han incorporat a la seva dieta. Et contem per què són tan saludables. L'agricultura ecològica o biològica fa créixer els aliments de la manera més natural possible. D'esta manera, l'agricultor ecològic cuida el nostre medi ambient, cuida el benestar animal i conserva una terra fèrtil i més productiva, respectant el seu cicle natural i aprofitant els beneficis que ens aporten els productes en cada estació de l'any. I no només obtenim els millors productes de l'agricultura, també la carn de les ramaderies, la mel dels apicultors o fins i tot el peix que ens arriba de la piscifactoria poden ser productes ecològics. Però com identifiquem si un producte és ecològic o no? En el Comitè d'Agricultura Ecològica de la Comunitat Valenciana ens encarreguem d'inspeccionar l'origen del producte, controlem la seva producció i, si tot és adequat, el certifiquem. És a dir, amb etiquetes com estes podràs reconèixer de manera ràpida i senzilla si el que adquireixes a la botiga és un producte ecològic. El control i l'etiquetatge t'aporten seguretat i confiança. I sabeu què és allò més important? Que els aliments ecològics que arriben a la nostra taula són més saludables per a nosaltres i el medi ambient, aportant-nos gran qualitat i confiança. No deixes que el consum ecològic siga la teua assignatura pendent. Treu un 10 en la teua alimentació. Comitè d'Agricultura Ecològica de la Comunitat Valenciana. Naturalment ecològics.